Hola gent, em trobo a Moldàvia, en anglès Moldova. Aquí teniu la bandera moldava, the Moldovan flag. La llengua oficial de Moldàvia és el romanès, Romanian. A veure què ens depara aquesta petita exrepública soviètica. Moldova. Joc de paraules. Mol en anglès vol dir centre comercial. Fauna de Moldàvia. Esquirol, Squirrel. conill de bosc Rabbit. i lleó. Lion. Una library non-stop, que suposo que deu ser una biblioteca que no tanca mai. Però és una floristeria, no entenc res. Anem a preguntar. Hello, do you speak English? Yes. Uh-huh. We saw that it's a library non-stop. Do you have books? Why is it library? It's a flower shop, it's not a library. So if you have no books, why does it say library? It says flower shop. Yeah, but it also says library. Livrare means delivery. No? Ah, delivery non-stop. Okay, in Romanian. Thank you very much. Do one thing every day that makes you happy. Fes una cosa cada dia que et faci feliç. Ara em trobo a Transnistria. En anglès es diu igual, Transnistria. Un país independent de facto, no reconegut per la comunitat internacional. Aquí teniu la bandera de Transnistria, la del mig, amb la falç i el martell. The Transnistria's flag. Una església ortodoxa i pay attention to pedestrians. Què vol dir pedestrians? Vol dir peatons. Pareu atenció als peatons.
Avui no em trobo ni a Transnístria ni a la Moldàvia romanoparlant, sinó que em trobo a Gagaúzia, una petita nació. Aquí teniu la bandera, aquí es veu millor la bandera de Gagaúzia. Una petita nació de menys de 2.000 quilòmetres quadrats, de menys de 200.000 habitants, que parla una llengua relacionada amb el turc, i el més interessant de tot és que la Constitució moldava reconeix el dret d'autodeterminació de Gagaúzia. En anglès, Gogozha. Vocabulari importantíssim. Hello, do you speak English? Yes. And do you also speak Gogosian? Of course, it's my native language. Could you say some words in Gagosian? O zaman hayır olsun Katalonlara. Yine tanışmaya memnun oldum. Çok uzun yollar yaptım, hep uzağa evden gittim. Şimdiki vakıtlarda böyle yaşamak. Ama kalktı basmalı, bir kız o köyde kaldı. Karadeniz kaşları pek güzel kıvrak. Karadeniz kaşları basmavi o gözlerim. Gece gündüz sen aklımda, benim canımda. Pek tatlı dudakların, pek güzel mayıl sesim. Gece gündüz sen aklımda, ol yarım bana. Doncs ja ho sabeu, si voleu fer un 3x1, veniu a Moldàvia. 3 països pel preu d'un. El més interessant, Gagaúzia. El més friqui, Transnístria. I el més maco, Moldàvia.